Doncs seguim aquí a la plaça Sant Roc, on ja sabem que s'agrupen totes les grans activitats tradicionals que tornen a la Festa Major de Sabadell d'enguany. I aquí al costat tenim els Saballuts, que estan fent el seu pilar d'inici de Festa Major. Com veieu, l'enxaneta és a punt de pujar a dalt de tot del pilar. Tothom és molt emocionat perquè l'han aconseguit fer sense cap problema i ha quedat fantàstic. I la veritat és que ara estem a l'espera de l'arribada del seguici festiu que arribarà pel carrer de Gràcia i tornarem en una estona des d'aquí, des de la plaça Sant Roc. Gràcies.